Saps perfectament que no ets una nena com les altres. Una paràlisi en els teus circuits fan que les hèlices et vagin més lentes. Qui ets tu? I què hi fas aquí a aquestes hores? Que no ho saps? Que aquí dins hi ha un monstre de ferralla que es menja les nenes maques. A les nits s'hi escolten sorolls de rovellats. Hi ha un monstre de ferralla terrible! Jo també tinc un nòvio que podré venir amb tu i el Túnic. No! Però per què no? Uau! És el Bob Esponja! Bob no! Bob no! Bob Esponja, de l'Empordà. Elisir es prepara per llançar. Vigileu, s'ha resviat! Ho sento, professor! Elisir, la bola no és important. El poder està amb tu. Recorda-ho sempre, Elisir. Si vols, pots.